Hola, Sònia, com estàs? Hola, molt bé, mira, aquí, a casa. Jaja. Estàs confinada on? A Sant Cugat del Vallès estic jo. La veritat que dintre de la situació no em queixo gens. Estic amb la Anava a dir que família. potser respiraves a Sant Cugat una miqueta més de bon aire, però fins i tot puc dir que ara a Barcelona també estem respirant aire fresc, o sigui que Sí, estem en igualtat de condicions. coses positives de tot això, que n'hi ha, que n'hi ha. Sí, Sí. sí, i tant. Doncs bé, avui el virus popular volíem parlar en algun moment i avui, quan hem coincidit amb la Sònia és avui, per tant serà avui, de patrocinis i mecenatges al món de la cultura, no? Perquè diguéssim que és una qüestió que ve molt d'antic, en el fons, això del mecenatge, i que en molts països està molt extès, una pràctica molt acceptada, però diguéssim que a casa nostra tenim així com algun... que ens costa haver arribat a acceptar aquest tipus de fons de finançament perquè majoritàriament a les organitzacions i empreses culturals de casa nostra viuen de subvencions. Llavors anem a abordar tot això amb la Sònia Flotats, que és una freelance que es dedica al món de la comunicació i del fundraising, que li direm captació de fons també, perquè tothom ho pugui entendre. Llavors, Sònia, explica'ns una miqueta en què consisteix la teva feina. Doncs, bueno, que gràcies perquè estic molt contenta de participar en això, que és molt xula la iniciativa. Doncs res, la meva feina, doncs jo soc periodista de formació, però m'he dedicat tota la vida a la comunicació i la captació de recursos, sobretot privats, per projectes socials, ambientals, culturals, bueno, projectes que al final intentin fer d'aquest món un lloc una mica millor, no? Ajudar aquestes entitats o aquests projectes a ser més coneguts i a tenir finançament per funcionar. I la feina doncs, coincideix amb això, de conèixer bé el projecte, veure quins punts forts té, quins punts dèbils, i a partir d'aquí doncs, veure maneres més o menys creatives per fer-los més coneguts i més solvents. I això. Ara mateix, amb el confinament, entenc que vull dir, la gent que us dedica al món de la comunicació just ha estat un moment, al contrari que molts altres, de moltíssima més feina, no? Vull dir, en el teu cas, a nivell això professional, com ho estàs vivint? Exacte, sí, sí, totalment, perquè és de les poques eines, hi ha moltes entitats i projectes que s'han quedat una mica paralitzats a nivell d'activitat, a banda de que s'estan intentant reinventar online, però el que més es pot fer és comunicar. Per exemple, treballo per una entitat que es dedica justament a ajudar persones que no tenen feina i que estan a l'atur, doncs clar, a banda que tenim molta feina perquè ens vindrà una demanda tremenda de gent que haurem d'ajudar-los amb recursos, Ah. a banda, doncs, hi ha tot un tema comunicatiu, que com podem ara ajudar aquestes persones doncs, que trobin altres recursos, que vegin per on avançar, per on caminar. Sí, sí, en comunicació i captació de fons ara estem a tope, és veritat. Traieu fum. Sí, sí, ara sí. I... Bueno, i més perquè just és un moment en què tots estem pràcticament tot el dia connectadíssims, no? I busquem informació a dojo, no? Sigui amb els nostres projectes de referència i llavors és això, els i les communities, Exacte. està tothom Sí, allò. estan traient fum, sí que és veritat. Sí, sí. Doncs, no sé, bueno, ja sé que tu això et dediques a assessorar a entitats de tot tipus, però si ho pensem, si et demano una miqueta que facis l'esforç de pensar-ho amb les culturals, I tant. com ho veus tu d'això, de les fonts de finançament, o la pluralitat de fons de finançament, o la mancança d'aquesta pluralitat Ja, de fons de sí. finançament a les entitats i organitzacions culturals del nostre país, no? Vull dir, realment estem massa acostumades a viure subvencions. A veure, és un sector que sí, bueno, hi ha dos extrems. Hi ha projectes que s'han espavilat molt en finançament privat i autofinançament, que jo això sempre ho intento impulsar, però sí que és veritat que el gran gruix s'ha repenjat molt amb l'administració pública, que és cert que té aquesta funció i que ha de recolzar, donar suport a la cultura. Però ja des de la crisi del 2008 que ja es va veure que no es podia confiar en l'administració pública. Una altra cosa és el que hagi de fer o el que no hagi de fer, però no es pot només recolzar-nos sobre ella perquè no funciona. Amb la qual jo crec que el sector cultural, com tots, però el cultural
ha de buscar altres vies. Autofinançament, jo crec que és el millor, però jo ja sé que no és possible al 100%, però una part hauria de ser, i l'altra, finançament privat de particulars, i sobretot jo crec que és que teniu un gran potencial amb empreses i fundacions privades. I no sé per què hi ha molta reticència. Bueno, sí que ho sé, però... Clar, perquè ara anem a començar a obrir melons. Perquè sí que és certament, no sabem per què, però ara aviam si m'ho respons, tenim certa reticència, no? O es veu amb mals ulls el fet d'això, d'estar recolzat per una entitat privada o per mecenes o així. Llavors, què creus que és el que ens pica amb això? Què ens passa? Bueno, jo crec que en cultura hi ha l'artista, no?, que és el bo del projecte i vol molta independència, clar, com és natural, per crear i ser totalment lliure. I no sé per què, suposo que hi ha hagut males experiències i males praxis, es pensa molt creador, creadora, que si s'apropa a això, a fons privats, li tallaran les ales, quan jo crec, no sóc experta, però que l'administració pública talla moltes ales, també. Vull dir, no entenc per què uns sí i els altres no. És més, cada vegada hi ha més finançador privat, sobretot això en fundacions d'empresa o grans empreses, que donen absoluta llibertat als creadors. El que volen és que creïn. I sí que sempre s'ha de pensar, que ho veiem, si vols, el win-win, que guanyi tothom, naturalment. Clar. Ara podem veure què es pot donar a canvi, però jo crec que és aquesta. O sigui, ens hem de treure del cap que és dolent rebre finançament privat. Punto. Clar, més perquè, com bé deies, o sigui, si hi ha certes coses que hauríem d'haver pres a la crisi del 2008, no? Que sembla que encara no les hem après o que d'aquella lliçó, no sé com ho veus tu, això del 2008 fins ara, en aquest sentit, si hi ha hagut molts progressos d'això, de moltes més entitats que hagin decidit optar per això, per fer més plurals les seves fonts de finançament, no sé, i en el fons, o sigui, ens ve, just en aquest moment, que ara tot pinta bastant fosc, no? Seria un bon moment per tornar-se a plantejar això, no? O sigui, de buscar, omplir al màxim això amb ingressos propis, no? Per assegurar-nos que els nostres projectes es sobrevisquin, no? Exacte, que és feina que dius, ja s'hauria d'haver fet. Vull dir, ja en el 2008 ja dèiem, en formacions i tal, que em faig moltes i tal, que eren deures que ja s'havien d'haver fet. I es van quedar molts projectes pel camí perquè ja no van ser-hi a temps. I ara em sap greu, però probablement passarà igual, que hi haurà projectes que es quedaran pel camí perquè no van ser capaços de reinventar-se, que sempre hi som a temps. Els que hagin fet una mica de deures estaran tremolant menys, però sempre ja estem a punt, a temps de partir d'allà ja mateix. S'han fet coses a nivell de finançament privat, s'ha creat molt amb els crowdfundings com a eina d'autofinançament, després cercar fundacions i empreses que donguin suport, que també cada vegada n'hi ha més que aposten per la cultura. Sí que s'ha fet i encara estem a temps. I jo recomano molt, molt, molt que, mira, aprofiteu aquests dies per pensar projectes. Al final el que vol l'empresa, sobretot, és projectes on guanyi tothom. Guanyi l'empresa, guanyi el projecte cultural i guanyi la societat, al final. I aquest és el kit de la qüestió. De no vendre's. Sí, al final tothom unir-se per a un mateix objectiu. No? Exacte, sí. Que sigui d'interès general. Sí, perquè... Digues, perdona. No, acaba. Sí que no, perquè anava a dir que jo crec que la següent pregunta, que ja m'anticipo de formació professional, no? És a dir, perquè una empresa ha de voler col·laborar amb nosaltres, no? Exacte. Què creus? O sigui, jo t'anava a dir que també pel que fa d'això del 2008 fins ara, segurament l'administració tampoc no sé si ha après molt, no? Perquè tot el tema de la llei del mecenatge, que això, o sigui, fa molt de temps que està allà amb un calaix i que no acaba de tirar endavant, i això, òbviament, està clar que tampoc no ajuda al sector empresarial del país a que tendeixi també a col·laborar amb projectes culturals, que no sé si també aquesta altra cara de la moneda, això també com veus en quin estat està, o sigui, també és perquè a les empreses els costa pensar en patrocinis o
Jo crec que no, bueno, hi ha de tot d'empreses, però jo crec que no. La llei de mecenatge, naturalment, que seria molt bona que ja d'una vegada s'aprovés, bueno, s'acabés de fer i s'aprovés, però jo, quan no és una cosa, és una altra i una altra i una altra, amb la qual jo no confiaria massa a curt plaç i mig plaç. Tampoc és determinant, ni hi ha estudis que ho demostren, que l'empresari o l'empresària col·labora amb una entitat. Naturalment, la desgravació fiscal li va molt bé, però no és el motiu principal normalment. Sí que és cert que quan a França es va modificar es va veure un increment de les donacions, sí, és cert. O sigui que jo hi confiaria, però a mitges, vull dir, de la llei del mecenatge i tal. Jo crec que és un tema més cultural aquí, o sigui, a altres llocs amb lleis millors o pitjors hi ha molta voluntat de col·laborar. Aquí potser no tant, però jo crec que aquest canvi sí. I jo crec que hi ha més reticències del sector cultural que del sector empresarial. Vale. Crec. Però, pot ser. Doncs ara sí, anem a parlar de... Anem a convèncer-nos de què ens pot aportar un patrocini o mecenatge al nostre projecte. Bueno, per començar, diners, o sigui, recursos, diners i altres tipus de recursos que ja sé que sempre diu, jo no vull més cerveses, vull pasta, i sí, però bueno, que també, però recursos econòmics per començar. Arribar a més públics, perquè comptant amb el suport de grans grups o grans fundacions també ens ajuda a arribar a més gent, perquè ens ajuden molt la palanca de comunicació. A sensibilitzar i culturitzar a tot aquest sector, que això també està molt interessant. A crear aliances a mig plaç que ens permetran treballar també per acabar tenint autofinançament, perquè aquests finançadors normalment demanen molt de tu que generis un model de negoci que sigui una mica autofinançable, però a vegades necessitem aquesta benzina per tirar alguns anys mentre trobem aquest model, doncs és el que ens aporten. Jo crec que hi ha enriquiment, perquè al final, encara que a vegades ens posem les mans al cap, treballar darrere de les empreses hi ha persones i treballar amb més persones ens enriqueix, segur, ens permet obrir. Clar, totalment. Bueno, és ampliar la xarxa del projecte i fins i tot també m'atreveixo a dir com una miqueta com per un punt d'autoexigència, no?, del propi projecte, no?, del fet d'haver de compartir el teu projecte amb algú altre, haver-te d'esforçar a explicar-lo, a vendre'l i tal, també et fa haver-te d'avaluar, no?, i de pensar en quin punt estàs i... Exacte, totalment d'acord, sí. O sigui que... I per això, des de la teva experiència, quines dificultats veus que tenen majoritàriament les entitats o organitzacions culturals a l'hora d'això, de cercar aquestes fonts de finançament? Primer, dedicar-hi temps i recursos. És un peix que es mossega la cua, però al final és així. O sigui, si no tens, jo sempre dic el mateix, els projectes funcionen perquè hi ha una persona dedicada a un projecte. Doncs a cercar finançament et funcionarà si tens una persona o una mica de persona o algú dedicat a aquest tema. Això està clar. Planificar-nos i organitzar-nos, és a dir, posar-nos com amb tot, és que és el mateix que un projecte, doncs ens hem de posar uns objectius. Escolta, jo d'aquí a final d'any m'agradaria, ja no et dic captar tants diners, que és difícil de posar aquest número, però haver anat a visitar tantes empreses, això sí que pots posar-t'ho com a objectiu. Ja veurem si ens donen diners, però és un objectiu real. I jo crec que la dificultat és aquesta, prendre-s'ho en sèrio, de planificar, executar i avaluar com va la captació de fons i la comunicació. I l'altra... Digues, perdona. No, i dic que segurament ja abans que això, de posar-te aquests objectius, ja segurament pot ser que també sigui el fet de visualitzar-ho, no?, directament. Mira, clar, sí. La possibilitat, vull dir que... Si no t'ho creus, clar, segur que no. I la possibilitat hi és, i cada vegada més, es veuen més projectes. I ja no tant a porta freda, que la tècnica que t'estic dient és fer-ho més a porta freda, però hi ha moltes fundacions i empreses que obren convocatòries per finançar projectes o per fer col·laboracions, amb la qual cosa encara és més relativament, entre moltes cometes, més fàcil. O sigui, aquesta és clau. I dos, quan vas a porta freda, sobretot, és pensar en el projecte i integrar aquesta empresa o aquesta fundació. És a dir, no, mira, jo vull fer això, i tu paguen per fer això i no és que ni nada. No, hem d'integrar, de dir, doncs jo com puc... Què vol l'empresa al final? Doncs vol col·laborar amb la societat, per començar. Vol involucrar els seus treballadors i treballadores, en els seus proveïdors. Vol veure que és més que una empresa o que és una empresa amb un propòsit.
al darrere. Doncs nosaltres li hem de donar eines que l'ajudin a veure això. A vegades hi ha projectes culturals que es pensen que això és pervertir-se i no, perquè hem de saber els límits i tal, però és que no hi ha res de dolent. Jo crec que és això, pensar el projecte. Clar. I això aplicable tant que potser ara estan dient empreses i la gent està visualitzant allà Repsol o no sé què, bueno, tampoc que em posi dir quin marques, però vull dir com multinacionals, però això ho podem fer a petita escala, no? També. Oh, i tant. Clar, depèn del projecte. O sigui, l'empresa al final el que vol també, al final és atraure nous públics, hi ha nous clients i a nivell petit això és clau en petit comerç, aviam ara com queda el petit comerç, però bueno, petit comerç, petita indústria, etc., doncs hem d'anar a aquestes empreses en què podem fer aquest win-win de proximitat. Jo sempre dic que els projectes que es realitzen fora de la gran ciutat són encara més fàcils de finançar i més si tens la sort de tenir un polígon industrial a prop, perquè ja tens un munt d'empreses que voldran apropar-se a tu per proximitat geogràfica. Això és buscar les empreses amb les que tens algun tipus de connexió, per tipus de públic, per tipus d'activitat, per tipus de geogràfic. I això, si ets una entitat o organització petita, doncs segurament ho hauràs de fer amb els teus propis recursos humans de què disposis, però òbviament si disposes de més recursos també hi ha la possibilitat de que pots contractar un professional, no? Com en el teu cas, allò, per suposat. I que s'encarregui, òbviament, vull dir, delegar aquesta feina, no? Sí, o que havia més important que s'integri dins de l'entitat, aquesta feina. O sigui, jo crec que un professional, si tens la sort de poder-lo contractar, ja l'integres, però si és com a freelance, està molt bé que t'ajudi amb tema pensar estratègia, pensar el tipus de projecte, com aquest projecte li donem aquesta component que li pugui interessar a aquest tipus d'empreses. Però després la feina de captació, el picar portes, l'anar, tot això ho ha de fer l'entitat, perquè no hi ha ningú que millor sàpiga transmetre el que vol oferir, que és les persones que hi ha dins, i a part capitalitzeu aquest coneixement, saps? Perquè si contracteu algú i després aquest algú se'n va, qui té el contacte amb l'empresa, qui ha sapigut anar... Perquè encara que em dediqui a això, és difícil fer-ho. Cada vegada has de conèixer bé el projecte i empapar-te. I clar, si això ho faig jo, molt bé, jo prendré molt de la teva entitat, però qui has d'aprendre com vendre-la ets tu. Que jo recomano que us empodereu. Entre que això ja ens has avançat una miqueta alguns consells que podem fer per cercar patrocinis, no sé si em vols afegir algun més. Això, el pensar el projecte amb aquesta visió global del patrocinador, planificar-se, organitzar-se i dedicar-hi recursos. És això, i obrir obrir una mica la ment, que el purisme està bé fins a cert punt. Vull dir, si volem un win-win, és un win-win de veritat, que guanyin els dos, no només podem guanyar nosaltres. I jo crec que cultura, ara, encara que sembli raro, diguis què dius, l'altre dia ho pensava i potser sóc molt utòpica, però jo crec que teniu una oportunitat molt gran reinventar-vos naturalment, perquè això t'anava a dir, que ara, tu com veies, com just en aquest moment, quina oportunitat suposa aquest canvi de paradigma que estem vivint una mica. És durilla, l'oportunitat, perquè passa molt per online, perquè presencialment és que ho tenim fotudíssim. Jo no sé, ni tinc ni idea, ni vull ni pensar-hi. No sé quan queda, ni què, ni com seran els esdeveniments, ni res, amb la qual cosa pensem a llarg plaç. Però a nivell online, què està fent la gent des de casa ara? Està consumint oci i cultura. O sigui, la gent necessita, igual que em deies comunicació, que tenim feina i tal, doncs la gent de cultura, si pot produir, ha de produir. I ha de veure maneres, una, de monetitzar aquestes accions que fa, i dos, de cercar, ara des de casa podem cercar aliances, contactar també la gent de patrocinis, de tal, estan a casa, igual que nosaltres, i potser si els hi caiem amb gràcia, doncs poden anar activant coses. Jo crec que és una oportunitat, que l'oci... Jo l'altre dia pensava, dic, és que molta gent que es quedarà sense feina, amb online, és com se'n sortirà i amb produint cultura te'n pots en sortir, oferint alguna cosa que la gent vulgui veure.
Segurament és el que tu dius que falta, bueno, com trobar aquesta fórmula de com treure rèdit d'això, no? Perquè està clar que un pot compartir altruistament en un moment que Sí, li sorgeix, no? I pot sortir al balcó i tocar la trompeta pels sí, veïns, i és fantàstic, i trobar també fins i tot això per als artistes més escènics és un super repte, no? De nous formats i tal, però clar, òbviament també doncs, s'ha de seguir valorant la seva feina, no? I llavors clar, és com dintre d'aquest equilibri s'ha de de com seguir monetaritzar. treballant, cobrant, òbviament, amb unes condicions dignes, Mm. però dintre d'aquest nou escenari. O per això dic una monitoritzar no, bueno, això, treure diners d'alguna manera, autofinançar-lo. I dos, les empreses al final, potser no les que estem pensant grans, però n'hi haurà altres que necessitaran publicitat per donar a conèixer els seus serveis, que poden ser la publicitat que nosaltres posem en els nostres espectacles, en les nostres intervencions, i que ens finançaran. Jo aquí li veig un filón. S'han de dedicar hores a pensar-hi i això, obrir la ment. Però jo crec que sí. És un bon repte, però bueno, està bé que baixi una mica sent optimistes, o això, encara que potser estem sent utòpiques, però bueno, ostres, que sapiguem a treure això, també algun profit d'aquest moment, no? Segur, segur. Jo sí que ho veig bastant clar, a més. Que sé que és això, obriment. Sí, sí. Clar. Genial, Sònia, doncs moltíssimes gràcies per aquesta conversa. Vull dir, jo em quedaria molt més estona parlant, perquè és un tema que particularment m'interessa molt, no? I crec que ens queda molta feina per fer. I res, gràcies per aquesta estona al Virus Popular, i ànims, si és que t'espera molta feina aquests dies. Sí, bueno, i amb el nen, no sé si l'heu sentit. Sí, l'hem sentit, però clar, la veritat és que és dur, el teletreball. Sí, la veritat sí. No és ben bé teletreball, això és treballa com puguis, més que teletreball. Però bueno, tu, moltíssimes gràcies i felicitats per la iniciativa perquè és molt, molt, molt xula. I res, i ara a veure com traieu pasta. A veure, no sé, de moment això és totalment altruista per l'entreteniment, però sí, està clar que, bueno, ja... Un sponsor, jo estic segura en pot haver-hi. Doncs mira, ja prenem nota. Molt bé. Vale, doncs gràcies, Sònia. A tothom. Fins aviat. Adéu. Saps? Vull dir que no cal fingir res. Vale, perfecte. Molt bé.